Aquest és el moment en què el Roger Arbó arribava al port de Blanes després d'una dura etapa des del Masnou, una etapa amb vent ratjat de cara, que va obligar-lo a fer l'últim tram remolcat amb la motora que li dona suport logístic. Tot i això, al darrere porta ja més de 160 milles nàutiques de navegació, o sigui, 300 quilòmetres dalt la seva taula. Tot plegat forma part de la Catalan Experience, un entrenament de cara al repte que vol fer l'any que ve amb un altre rider. Això va sortir, és una cosa que jo portava dins, amb el windsurf, m'he dedicat tota la vida al windsurf i volia fer alguna cosa així, d'aquest tipus, de sortir amb el windsurf d'un lloc i arribar a un altre. I amb un amic va sorgir la idea de fer, anar des de Tarifa fins a Cambrils, fins a casa meva, que és el que farem l'any que ve. I això una miqueta és l'entrenament oficial que estem fent i el primer desafiament d'aquest projecte de 2 anys. Per fer aquest repte des de les cases d'Alcanar fins a Portbou, el Roger va acompanyat del seu germà Marc, que li dona suport des de l'aigua, i de l'Eduard, que el segueix per terra. Tot i que es pensaven que seria prou senzill, ja s'han trobat amb diversos problemes des de la sortida. Sí, sincerament està sent molt més dur del que jo creia, perquè els entrenaments havia sortit, hi havia hagut problemes, però no els problemes que ens hem trobat aquí, com trencament de la lanxa motor, com vents en contra, no sé, realment no havíem tingut tants problemes fins ara que hem començat a fer això, però de moment portem un dia de retras, així que penso que podem estar contents. De fet, aquest és un dels moments complicats de la ruta, quan se'ls va espatllar la motora a la punta del Delta de l'Ebre, un punt on no s'hi pot accedir des de terra. Tot i l'ensurt, el Roger ha seguit fent una mitjana de 20-25 milles nàutiques amb un temps d'entre 5 i 7 hores cada dia, i és que la passió per aquest esport li ve des de ben petit. Això venia de pura casualitat. Jo amb 9 anys anava a una platja on veia gent que es feien cursos i vaig dir, hosti, no entenc com aquesta gent pot amb vent moure's i des de petit, mons pares no em van pagar curs, jo vaig ser una mica el típico niño autodidacta, que cada dia la Creu Roja em venia a buscar i així va començar tot, fins que m'he pogut guanyar la vida amb això. Avui, després de passar l'únic dia de descans de la travessia a Blanes, el Roger ha sortit ja en direcció a Palamós, la primera de les 4 etapes que encara li queden per arribar a Portbou. Per seguir totes les evolucions del rider de Cambrils, es pot visitar el blog travessiawindsurf.blogspot.com.